L'Escola Solivent de Vilafant ha celebrat una cercavila protagonitzada per uns 200 nens i nenes. S'han trobat a les 3 de la tarda i han assajat els darrers detalls musicals. També han posat a punt les seves vestimentes i s'han disposat a fer un recorregut pel poble acompanyats per molts familiars. Ha estat una activitat de gairebé una hora de durada on també han mostrat els balls tradicionals que han après. Al llarg del recorregut han anat fent parades perquè els diferents grups ballessin davant del públic.